Hola. El llibre que jo us recomano per aquest Sant Jordi és un llibre per nens i nenes de menys de 3 anys. És de l'Eva Montanari i es diu Un dia ple de sons. L'he escollit per diverses raons. Primer, per les imatges. En aquestes edats les il·lustracions per mi són molt importants. Crec que és un llibre que està molt ben il·lustrat. Les imatges són molt poètiques, són molt tendres, a mi em desperten molta tendresa i molt elegants també les trobo. El llibre hi ha moltes imatges, com veieu, i hi ha molt poquet de text, i explica la història simplement del dia a dia d'un bebito cocodril, des de que s'aixeca i la seva mama o el seu papa el desperten, fins que arriba a la guarderia i el que fa la guarda i quan el venen a buscar. Crec que funciona per diverses raons. Primer doncs per les imatges, com ja he dit. Després perquè els nens se senten identificats. És una rutina que gairebé tots els nens coneixen i viuen. I després també perquè el text, que és molt poquet, és molt simple, però llavors està acompanyat d'onomatopeies. Llavors fa que la lectura del llibre sigui bastant divertida. Aquí, per exemple, el cocodril està jugant amb bombolles d'aigua, llavors fa plop, plop. I a més el llibre acaba quan la mama o el papa el venen a buscar i llavors acaba amb molt petonets. Llavors és genial per explicar la història i per acompanyar per anar a dormir, perquè llavors podem acabar també fent els petonets nosaltres. Un dia ple de sons, de l'Eva Montanari.